Formentera té una mida com a molt assolible per poder iniciar un canvi als nostres hàbits en moltes coses, i en aquell cas constructius. Això és el que es coneix com un aulet, la forma mínima d'habitatge. Aquí pots tenir ombra i menjar. El millor lloc per fer una siesta quan estàs a Formentera el mes de juliol. Ens agradaria molt que les nostres cases hi fes la meitat de bon estar que una figuera en l'estiu. Això és un exemple d'antiga caseta construïda en el sistema tradicional. A sobre hi posaven la posidònia, que serveix per aïllar. Aquesta posidònia està perfecta. D'on m'ha passat 50 o 100 anys i està igual que el primer dia que la varen posar. I el tornarem a posar. Quan hem de fer un projecte, miram el que en dèiem el mapa de recursos d'aquell lloc. És a dir, hem de mirar allà on estem què és el que tenim disponible. Més barat, més ecològic i més eficient. Clar, aquí hem trobat la posidònia perquè n'hi ha molt, però no tindria sentit portar-lo a una altra banda d'Europa o del món. La posidònia és una planta marina i, de fet, d'ella depèn l'ecosistema que hi ha aquí de vora. Hem de pensar que Formentera és una illa molt petita i, com que és molt petita i té la pradera de posidònia més gran del món, s'acumula una gran quantitat de posidònia damunt les seves platges. Imagineu-vos, saquear aquesta posidònia en el sol, és la fàbrica d'aïllament més senzilla i ecològica que probablement heu vist mai, perquè l'únic que necessites és un tros de plàstic i un pot de sol. Ojalà tot fos tan fàcil, no? Per tant, l'únic que hem de fer és agafar aquesta posidònia que està seca i l'anem posant aquí a dintre del palet. Quan hem acabat, només agafem un tauler d'aquells i el clavem a sostre dels palets. I ja hem acabat. Simple com una pedra. Tens un aïllament gratuït, abones $2 que hauries invertit per comprar un producte a l'estranger, l'inverteixes en mà d'obra local. I això és importantíssim. És una qüestió de sostenibilitat social. Seria una boníssima notícia que d'aquí 10 o 15 anys el 10% dels habitatges de les Balears es fessin en posidònia com a aïllament a les teulades.